Previously, on the 24th. Que m'enviïn la grua! Que no pot ser que em deixin aquí tirat a l'autopista com una rata iraquí! Damn it! Que no puc esperar 3 hores! Que em foten en l'aire la temporada! Passa'm amb el teu superior! No, que tu ets un niñato d'Ohio que encara no s'afaita i treballa 10 hores al dia per pagar-se un puto Happy Meal. Què? Que l'encarregat és pakistaní? Doncs el meu jefe és negre. Bang, bang, you're dead. Oh, it's so easily led. Bang, bang, you're dead. Oh, you're dead. Ja li he dit tot el que sé. Recapitulem. El Joker arriba a l'edifici Wayne Sí, i vol segrestar Harvey Dent, però no el troba perquè en Batman l'ha amagat. Així que li agafa una rabieta i ho paga amb aquella que no és la dona del Tom Cruise. Batman se li encara i el Joker la tira daltabaix del gratacels. no tenia una altra opció. Sempre hi ha una altra opció. La noia cau i Batman es llença al darrere. Tots es fan un salt base de 200 metres i cauen sobre un cotxe. No els passa res, però... Què passa aleshores? On va el Joker? No troba el que busca i se'n va. A on? Batman no torna. Diu, ja n'hi ha prou per avui. Anem al cine. I se'n va. Joker es cansa d'esperar i també marxa. A on? No ho sé, a la peli no surt. I on és la Kim? A casa del Poe. I on és el Poe? Com vol que ho sàpiga? T'ho diré. Si a mi tant me fa. Sabia que acabaries parlant, nina.